La Fundació Privada Redis, la Universitat Rovira i Virgili i el Centre de Lectura s'han unit per a crear uns nous premis per als estudiants del Grau d'Història Contemporània de la Universitat de casa nostra. És el Premi Pere Anguera, un guardó en honor a l'historiador reusenc que va morir ara fa més de 10 anys. Aquest certamen pretén guardonar un dels treballs de fi de grau elaborat pels estudiants d'Història i que hagin estat qualificats com excel·lents. D'entre els candidats, el guanyador rebrà un premi econòmic, però també veurà com el seu treball es converteix en una publicació dins de la col·lecció de llibres del Centre de Lectura. És una mica allò que alguns dirien i guanyem tots, no? Nosaltres estimulem la qualitat de la recerca dels joves, el centre també es beneficia en el sentit que el seu catàleg de publicacions tindrà bons treballs sobre temes d'història contemporània, i la Fundació fa aquesta tasca que, com ha dit la presidenta, ja anava per altres departaments i facultats i que ara doncs, aconseguim de tirar endavant també amb la Facultat de Lletres i també amb el Departament d'Història i més en concret amb el Tècnic de Recerca. Els premis estan pensats per a realitzar-se cada 2 anys, de manera que un any s'atorgui el premi i el següent es pugui veure a la publicació final. Per a la seva primera edició, la d'enguany, hi podran participar els estudiants que hagin defensat el seu treball en el passat curs acadèmic 2021-2022 i també l'actual 2022-2023. Les bases per a participar es poden consultar a la web de la Fundació Redis.